El catamarà Sosip és un buc oceanogràfic desenvolupat com a part de l'estratègia d'observació i predicció marina de l'ICTS Sosip a les Illes Balears. Un sistema multiplataforma que respon a la nova concepció de l'oceanografia moderna. Aquest catamarà, amb gairebé 24 metres d'eslora i 7 cabines, té capacitat per acomodar 16 professionals a bord i és capaç de desenvolupar campanyes científiques multidisciplinàries amb una autonomia de fins a 7 dies i 500 milles nàutiques, la qual cosa ofereix una gran comoditat i confort en navegació. El VO Sosip és un vaixell oceanogràfic pràctic i versàtil equipat amb les tecnologies més avançades per a la realització de campanyes de recerca d'àmbit costaner. Gràcies al seu disseny, la seva doble motorització i un buc tipus catamarà, aquest vaixell ofereix una navegació estable i ràpida i pot arribar a velocitats de fins a 25 nusos a un cost econòmic i mediambiental molt menor que els dels grans vaixells oceanogràfics. A la seva coberta de treball de 60 metres quadrats es poden desenvolupar còmodament tot tipus d'ancoratges i mostratges científics. La coberta està equipada amb dos pòrtics hidràulics, dues grues extensibles i gigres que permeten tant la càrrega dels equips a bord de l'embarcació com les tasques d'issada i arriada dels equips de mostratge, com la roseta oceanogràfica, CTDs, ROVs i xarxes Bongo, entre d'altres. Aquest vaixell permet realitzar una gran varietat de missions científiques, ja que està equipat amb els últims avenços tecnològics en instrumentació científica i disposa d'un laboratori de 27 metres quadrats. Aquest laboratori és una zona de treball versàtil que es pot adaptar i configurar segons el propòsit de cada campanya. Al laboratori SEC, un total de 13 pantalles permeten visualitzar la informació dels 5 ordinadors que controlen els equips científics i de navegació del vaixell, com la sonda, la roseta CTD o el perfilador acústic de corrents ADCP. Al laboratori humit es poden instal·lar els instruments i sensors per dur a terme les principals anàlisis per a la investigació oceanogràfica, com són els destinats a l'estimació de la salinitat, l'oxigen dissolt i la clorofil·la, entre altres variables. El vaixell oceanogràfic Sosip és una de les peces clau d'aquest sistema d'observació multiplataforma i constitueix un pas més cap a l'exploració i la comprensió integral dels nostres mars i oceans. Sosip, ciència per i per a la societat.